Com amb una commemoració especial amb motiu del 50 aniversari. Llavors estem aquí amb tot el tema de tots els productes tradicionals que ja fèiem i tota la línia nova de plats preparats que estem traient i que estem potenciant. I aquí estem atenent a la clientela i donant a degustar tots els productes i les novetats. Però bueno, ja és un any més i aquí estem amb el 50 aniversari. Vam començar amb conserva molt tradicional, el que el meu pare havia començat amb tema de bolets, tòfones. D'aquí vam passar ja el que són les salses, les cremes, salsa de calçot, sofregit, totes aquestes històries i diguéssim intentem evolucionar una mica amb el consumidor. Ara estem molt focalitzats també, a part del que ja estàvem fent, amb el tema de plat preparat, pizza, salses fresques, tema de producte ja més acabat, que pensem que és el consumidor que està venint i cap on ve, sempre sense abandonar el tema, els sabors tradicionals, que és el que a nosaltres ens agrada. La presència alimentària el que ens dona és una repercussió, aquí s'aglutina molta gent, tant del mercat nacional com del mercat sobretot també d'exportació, i esclar, nosaltres tenim molts productes a presentar pels diversos mercats i aquí és el lloc de trobar-se, és el que fem.